Mataró, des del 2011, vam establir una estratègia consistent bàsicament en enfocar ciutadà. És a dir, tots aquests serveis d'administració electrònica que posàvem en marxa anàvem enfocats a que el ciutadà pogués percebre l'utilitat d'aquells serveis. I en aquest sentit, de seguida vam veure el potencial de la via oberta i ens vam posar en marxa i vam començar a fer serveis per cada tràmit concret i industrialitzar-lo de manera que aquell ciutadà que per un tràmit determinat havia d'anar a buscar literalment 6 impresos a departaments diferents, parlo de beques i parlo del carnet blau, de la targeta d'autobús, vam veure que amb això es produïa un impacte molt important al ciutadà i un impacte a la resta d'administracions que ens demanaven justament que nos enviéssim de cop 2.000 ciutadans a buscar un determinat imprès. En el cas de Mataró, com que l'estratègia ja estava definida i l'enfoc era pensar en el ciutadà, vam començar també per aquell col·lectiu que podria tenir més dificultats a l'hora d'anar a buscar documentació. I en aquest cas teníem un clar exemple, que era el carnet blau, que és el document que et permet tenir transport gratuït i que bàsicament són persones grans. I el tema d'implantar la via oberta ens va fer que estalviéssim molts desplaçaments de la gent gran, perquè per poder obtenir el carnet blau hi ha dues característiques, que et demanem molts documents, segons percep el ciutadà, i que a més te'ls haurien de demanar cada any. I d'aquí el servei que ens ofereix el Consorci d'Administració Oberta ens facilitava molt aquest procés. I a partir d'aquí el que hem fet ha sigut implantar aquest procediment pel carnet blau i de seguida hem tingut un creixement exponencial. O sigui, el 2014 hem aconseguit ja fer 25.000 consultes entre carnet blau i beques, vam començar amb beques també, però ja aquest any 2015 ja projectem a gairebé 100.000 consultes. El que estem fent ja és implantar de manera industrial la consulta de la via oberta a altres procediments, perquè entre els tècnics de la casa ha començat a córrer la veu que això va molt bé, que facilita, i evidentment el ciutadà segurament no ho valora, perquè no sap que abans havia d'anar a fer 10 viatges i ara no ho percep, però ja és això, justament una de les fases que ens agrada és que el millor tràmit és aquell que no existeix, i en aquest sentit el Consorci d'Administració Oberta ens ofereix aquests serveis que fan que això, que aquest ciutadà no percebi que hi ha molts tràmits darrere d'aquell tràmit.